activitat conjunta al taller de memòria. Els dos grups que han participat realitzen esta classe compartida per tancar el curs. Són les últimes proves d'una classe que s'ha fet per activar el cervell, ajudar-los a recordar i estar més atents. A través dels xocs i les activitats intentem que se tenen que donar compte, se tenen que fixar molt de les coses i se donen compte de que si no se fixen i si no estan atents a les tarees, després no les poden memoritzar. Avui estan fent una gincana. Han de superar diferents proves que els demanen parar molta atenció. Juguen al memory. Trobar les dues cartes que tenen la mateixa fotografia. Una vegada la tenen, buscar a qui correspon. Recordar o fer formes amb figures geomètriques. Vale, jo vos tinc que dir com les teniu que fer, vale? Vale. I al final del tot, quan acabeu el dibuix, me teniu que dir qui dibuixen, vale? Un quadrat, un triangle al damunt i a poc va prenent forma el dibuix. Són algunes de les activitats que els han obligat a pensar i parar atenció. A este sac s'ha de reconèixer un objecte només recordant la forma amb el tacte. O este altre xoc, este conegut a tot el món. On està Wally? Han exercitat la ment i s'ho han passat molt bé i han recordat. Com sóc la més vella del tot el curs este, jo i Elisa, pues entonces jo, quan així lo antic, ho sabia tot. Jo li ho contia a la meva filla, dic, filla, dic, tot això que ix ara, ho ha contestat tot molt bé, però era la bassa, era la iglesia, era la Casa Blanca, eren coses molt antigues d'entonces. I jo, pues, ho sabia tot, claro. Han fet un taller que s'ho han passat molt bé. I com som gent major, pues ja la memòria va fluixant. I les xiques estes ho han arreglat molt bé, ens ho han ensenyat molt i estem molt contentes. Treballs manuals, s'ho han passat molt bé. Bueno, pues ha sido muy divertido, muy bien para el coco. Y no sé, ¿qué os parece? ¿Qué ha sido? Ayúdame. Muy entretenido también, muy entretenido. Y muy cortito. I tant curs els ha fet que ja estan pensant en apuntar-se si se'n fan de nous. Sí, perquè s'activen molt, les companyeres ho volem també, i això passa molt bé. És molt bueno i que està molt ben hecho i aprendem molt. O sea que jo si el any que viene lo vuelven a hacer, jo vengo, porque es para la memoria y la gente mayor ya vamos fallando en la memoria. Y esto nos ha ido muy bien, así que yo repetiré. El curs és útil perquè tot el que aprenen així els val en el dia a dia. Per l'atenció, per la memòria, la concentració, per ajudar-los també en coses de casa, per exemple, per fer la compra, inclús per a números de telèfons o noms de persones, perquè també hi ha persones que estan en principi d'Alzheimer, entonces és una forma d'ajudar-los. El curs acaba i ara és moment de graduar-se i amb tots els complements. Tots els alumnes han rebut el seu diploma per haver participat del taller i també el gorre de graduats. Són més de 40 els alumnes que han participat d'esta activitat.